quan estàs molt enfadat. Sents ràbia, còlera, fúria, ira. 4 paraules per descriure la mateixa emoció. La ira és molt veloç. T'envaeix ràpidament sense que la puguis controlar i se'n va gairebé sense que te n'adonis. S'apodera de tu en situacions que consideres molt injustes. Quan estàs enfadat, no penses. I quan t'ha passat, després et sap greu el que has fet. En aquest conte coneixeràs la ràbia, veuràs com és i sabràs el que és capaç de fer i ben segur que no t'agradarà. Aquí teniu en Robert, el protagonista d'aquesta història. Bé, el petit protagonista, perquè ben aviat en coneixereu un de molt gran. I aquest d'aquí és el pare d'en Robert, que l'ha vist arribar una mica enfadat. Robert, treu-te les esportives i vine a sopar. Que has tingut mal dia? Que no ha anat bé el partit? Pregunta el pare, sorprès. Bon dia, respon en Robert. No he tingut bon dia. He perdut el partit i s'ha trencat la meva raqueta preferida. Com vols que hagi tingut bon dia? I en Pol ha fet trampes. No hi ha dret. Au, té les esportives. Ara vinc. I avui espinacs per sopar. Em sembla que això no li agradarà gaire al nostre amic Robert. I tal dit, tal fet. Només de veure el plat d'espinacs ja va començar a rondinar. Pare, ja saps que a mi no m'agraden els espinacs i a sobre cremen. Fa pocs dies que ja em vaig menjar. Jo no vull un plat d'espinacs. Jo vull un plat de macarrons, vull un plat de macarrons. Avui, Robert, toquen espinacs. Els vas menjar la setmana passada. Sempre que faig espinacs, rondines. I si no et ve de gust, ja pots anar a la teva habitació. I quan estiguis més tranquil, baixes. No hi haurà res més que un plat d'espinacs, va respondre el pare de forma contundent. Mireu quina cara d'enfadat que fa en Robert. No li va agradar gens que el seu pare no li oferís un plat de macarrons, que era el seu menjar preferit. I li va començar a venir una escalfor damunt del front. No sabia massa què li passava. I aquella cosa que bullia cada vegada es feia més grossa, cada vegada escalfava més, cada vegada li feia perdre més el control. Que enfadat que estava en Robert! I sense adonar-se'n, mireu què va passar. Va fer un fort crit que va trontollar tota la casa. I mireu què va sortir de dins seu. Què és això? No ho havia vist mai. Per fi he sortit d'aquí. Hola, Robert. Ara feia massa dies que no sortia, Te'n recordes de mi? En Robert, ben sorprès i ben enfadat, va respondre de mala manera. Jo a tu no et conec, no sé qui ets. Què hi fas aquí a la meva habitació? No em coneixes. Què faig aquí a la teva habitació?
Doncs, noi, sóc la ràbia, la ira, la còlera, la fúria, la teva ràbia. I tot sovint em fa sortir. I què hi faig aquí a la teva habitació? Doncs començar a destrossar coses com cada vegada. Però ràbia, jo no t'havia vist mai aquí. Jo no et havia vist així, en forma de monstre de la ràbia. Oh, i ara m'anomenes monstre de la ràbia. Jo sóc tu que he sortit de dins teu. Jo sóc la teva ràbia. Per tant, jo sóc el teu propi monstre. Ai, ja veig que no et faig massa gràcia. Doncs quan vegis el que faré encara t'agradarà menys. Carai, Robert, t'has espavilat molt. Quina habitació tan ben endreçada. La darrera vegada que vaig venir ho tenies tot molt desordenat. M'agrada molt. El teu coixí és tan suau. Començaré a destrossar-lo. En Robert cridava desesperat. No, el meu coixí no. El meu coixí no el destrossis. Sisplau, ràbia, no, el meu coixí no. Però la ràbia no li va fer ni cas. Plis-plos. Patapim. Ara estiro per aquí, ara estiro per allà. Oh, que m'agrada rebentar el teu coixí. La ràbia no en tenia prou amb un trist coixí i va començar a tirar en l'aire la làmpara, la tauleta, la pilota, el llibre, el conte. Mare de Déu, no quedaria res i en Robert se la mirava ben espantat. En Robert es posava les mans al cap. No sabia com aturar la seva pròpia ràbia. Les tirava d'una cama i de l'altra, però la ràbia tenia molta força, que geniuda que era. Tot ho destrossava i res l'aturava. Que dolenta que era! Sisplau, ràbia, sisplau, para, mira com estàs deixant la meva habitació, m'ho estàs destrossant tot, mira el meu àlbum de cromos, les meves aquarel·les, els meus contes, la meva bola del món, tot, ho estàs trencant tot, sisplau, para, ràbia, para, li deia desesperat en Robert. Que Robert, mira que bé m'ho passo, No et vols afegir? Patapim, patapam, cap aquí, cap allà, i mentrestant quedarà l'habitació ben destrossada. Que content que estic! Para, ràbia, que et penses que m'aturaré? Això només ha estat per començar. Necessito destrossar més coses. Oh, mira que veig allà al fons la teva caixa de joguines. Hi trobaré un piló de coses. Ara mateix hi vaig. En Robert no sabia com aturar aquella ràbia i cridava desesperat. Sisplau, ràbia, la meva caixa de joguines no. Però, com us podeu imaginar, la ràbia estava descontrolada. La ràbia no pensava. La ràbia no sabia què feia. Només tenia gana de destruir. Sisplau, ràbia, la meva caixa de joguines no. Mira el meu cotxe vermell, com ha quedat. En Robert estava aterrat. Què era aquell monstre? Com podia haver sortit allò de dins seu? Ell no volia destrossar la caixa de joguines. Ell no volia fer tot aquest enrenou. No podia ser que fos seva aquella ràbia. Oi, he de fer alguna cosa per aturar-la, va lamentar. En Robert es va anar tranquil·litzant una mica. Es mirava aquella ràbia amb cara molt enfadada. No li agradava el que havia fet, però havia de fer alguna cosa. Havia d'anar endreçant i arreglant tot el que ell havia desendreçat i destruït. No t'ha agradat gaire, que destruís les teves joguines? Pues jo he disfrutat molt. A veure què més puc fer ara. Va recollir la làmpara,
afortunadament no es havia trencat, només havia caigut per terra i la va col·locar al seu lloc. També va veure que alguna pàgina del seu conte preferit estava una mica trencada, l'hauria d'arreglar. Va continuar amb el coixí, l'havia rebentat i les plomes volaven per fora. Li demanaria al pare que li ajudés a arreglar-ho. Aquell coixí era el seu preferit, amb el que dormia cada nit. Va anar a buscar un rotllo de cinta adhesiva i va començar a arreglar les pàgines trencades del seu conte. A mesura que en Robert es tranquil·litzava i anava endreçant la seva habitació, aquella ràbia es anava tornant més petita. Quan en Robert ja estava més tranquil i tenia de nou l'habitació ben endreçada, va veure que aquell monstre, aquella seva ràbia, es havia tornat petit i va dir: ara és l'hora d'atrapar-lo. El vull tancar en un lloc que no pugui tornar a sortir mai més. Apa, que t'atraparé, que ja et veig que estàs aquí darrere la cadira. Ràpidament, en Robert va agafar una caixa de sabates i va tancar la seva ràbia dins. Et tancaré aquí dins i no tornaràs a sortir mai més. Ara en Robert ja podia pensar, no estava enfadat, i el que havia fet la seva ràbia no li havia agradat gens. Va sortir de la seva habitació. Ara estava tranquil i relaxat. Va baixar per les escales i es va presentar de nou a la cuina. Pare, torna'm a donar aquell plat d'espinacs. Tu sempre em dius que van molt bé i que fan ser molt fort. Doncs ara me'ls menjaré tots i no en deixaré ni un. El pare va quedar ben sorprès. Què li havia passat a en Robert? Per què estava ara tan dòcil i tranquil? Vosaltres i jo sí que ho sabem. Hem vist el que és capaç de fer el monstre de la ràbia, que portem a vegades a dins i que quan surt no podem controlar. No pensem, no sabem el que fem i després, quan ho veiem, ens en lamentem. I ara, nens i nenes, us diré un truc molt senzill per allunyar la ràbia. Però això sí, ho hem de fer quan notem que ens comencem a enfadar una mica. Si estem massa enfadats, ja no podem pensar i no ho podem controlar. Estira la mà i comença a comptar, lenta i pausadament, tot mirant els teus dits. 1, respirem profundament. 2, respirem profundament. 3, respirem profundament. 4, respirem profundament. I 5, respirem profundament i cridem: Stop, ràbia!